el sí ha guanyat amb 4.878 vots, que suposa un 93,7%. Més de 5.000 persones s'han mobilitzat per una il·lusió, per una il·lusió, que algun dia això vagi de veritat. D'aquesta manera s'anunciava a la Rambla el resultat de la consulta sobre la independència de Catalunya a Figueres, amb una aclaparadora victòria del sí. Hi han votat 5.218 persones, gairebé el 15% de les prop de 36.000 que tenien dret a vot, entre elles els estrangers. Del vot estranger, d'aquest vot ampliat, la participació ha estat de 425 persones, que vol dir del seu cens particular, que eren pràcticament, jo diria que uns 10.000 vots, és un 1,18%, és a dir, un 1,18% del vot estranger ha participat. Hi ha gent que ens parla d'un primer pas cap a la independència, per què no? Doncs valorem una mica també la sensibilitat i els sentiments de la gent, com estem vivint tot això. Doncs ho estem vivint com un primer pas que serà llarg, que serà un camí. Posar-se a la fita de la independència segurament és llunyà, però que ja l'hem començat a fer i que ara ja no hi ha qui ho pari. Els resultats, la il·lusió i l'orgull de ser figuerencs avui reflexen en els més de 200 voluntaris que hem tingut, amb la gent que ha participat en la plataforma, i jo crec que Figueres a dia d'avui es mereix un fort aplaudiment per tot això. La jornada ha combinat l'activitat en els col·legis electorals amb tot un seguit d'actes festius a la Rambla. Una arrossada popular per dinar i un bon grapat d'actuacions musicals han comptat amb una participació de públic molt divers. Han estat més de 10 hores d'accions al cor de la ciutat. Demano per ma mare, reseu l'últim, crec en Déu, pietat, pietat. Per mils i un parell d'estrelles, per mils, per tots que em tots. La jornada ha finalitzat amb l'actuació del grup de Crèpits, que després d'estrenar algunes cançons, ha convidat a fer una gran sardana al ritme del seu èxit Volataires. Hey!